Cabo San Roque és una de les formacions més diferents de les que habiten l'ecosistema musical català. A punt de fer 14 anys, el projecte ha anat creixent al temps que disminuïa el nombre de components, fins a arribar al duet format per Roger Aixut i la Laia Torrents, que acaben de presentar un nou treball, 12 Rounds. 12 Rounds és el primer disc on només som dos. Abans sempre hi havia o una tercera persona o una quarta i llavors guanyava la majoria. Aquí no hi havia majories i llavors ha sigut quasi bé un combat. Els Tres Tristos Trons, aquesta màquina que tenim aquí darrere, ha marcat absolutament el projecte en quant al disc nou, en quant a sonoritat. Però per entendre el treball actual dels Cabo San Roque, inevitablement hem de mirar els seus treballs anteriors, ja que tots ells han anat configurant una trajectòria única. Bestiari, estàvem supeditats a un text. I posar la màquina al servei d'un text i d'un guió et permet jugar amb incoherències, amb paradoxes, conceptes que pots treballar amb arts escèniques i que no treballem, per exemple, tant quan amb 12 Rounds, que és un concert. No? Los árboles aullaron va ser un encàrrec que vam rebre de Mèxic, que era fer sonar els objectes, fer sonar Mèxic. I allà vam fer una instal·lació sonora que anava a la Fonoteca Nacional de México, que era l'encàrrec, no? I allà doncs vam construir, ens vam inspirar en la vegetació mexicana, que és molt rica i molt frondosa, i a partir d'això vam fer els arbres, va ser una orquestra mecànica, però que sona a Mèxic. Torn de nit va sortir d'un contacte amb una fàbrica de galetes. Ens van donar material limitat. Vam veure que teníem possibilitats de cara a crear una orquestra mecànica i llavors per fer torn de nit també ho vam lligar amb la situació social d'una banda, del fet de la crisi, del tancament de fàbriques, total o parcial. Després vam treure Ball de Pistons, el disc, i nosaltres vam decidir que estàvem una mica cansats de nosaltres mateixos, de com nosaltres fèiem servir la màquina, i vam pensar donar aquesta eina a altres persones, i aquí és on vam entrar en contacte amb en Carles Santos per fer Maquinofòbia Pianolera. El treball de Carles Santos amb Cabo San Roque va marcar profundament la dinàmica posterior del grup. Ens va anar molt bé per obrir-nos la ment i també ens va anar molt bé per veure què nosaltres volíem fer sols. Vull dir que 12 Rounds també té molt de maquinofòbia com a reacció. Una línia que, a hores d'ara, sembla quedar molt lluny dels Cabo San Roque originals, aquella formació nombrosa que ens va fascinar a principis d'aquest segle. Hi havia ja una idea d'anarquia compositiva total, no? I crec que això també va ser el que ens va unir, no? Va ser com Cabo San Roque, va ser un reciclatge de gent que havia abandonat la música. Sí que hi havia un punt que crec que encara Cabo San Roque té, que era com hi ha sons particulars i molt únics, no estandarditzats, regles estilístiques sobre un guió previ no hi eren, no? I és ara dius, què esteu fent? Ostres, jo no sé, no puc posar una etiqueta sota, estem fent punk, estem fent rock progressiu, estem fent pop, cançó, no ho sé. 12 Rounds, el format crec que està molt clar i és el disc també sona molt clar, com és molt semblant al directe. El que sona és el que hi ha, la posició en escenari és aquesta com quasi un enfrontament amb l'àrbit, que són els Tres Tristos Trons, de guia i fins i tot d'execució. L'any que ve, els Cabo San Roque inauguraran al Centre d'Art Santa Mònica de Barcelona una exposició antològica amb els seus instruments, obres i instal·lacions. La intenció de l'exposició també és que tinguis com dues visions, no?
una que és com individual i que et puguis concentrar en cada un dels instruments, però lo important és que les posarem totes juntes en una mena d'instal·lació gegant on tu estaràs al mig rodejat per tot l'univers de Cabo San Roque, no?